projecte que jo portava, diguem, darrere del cap durant molt de temps i que va ser trobar allò que en diuen les persones adequades en el moment oportú i en el lloc adient, no? I com veus la criatura 25 anys després? Home, jo crec que podem estar molt contents els que hem estat, els que estem al capdavant de l'orquestra, perquè jo crec que ni els més optimistes, i jo em considero optimista, podíem imaginar que haguéssim fet aquesta trajectòria, no? Una orquestra que va néixer en un... Me'n recordo una de les primeres crítiques que ens van fer a Itàlia, no? Quan vam anar als primers concerts, el títol de la crítica era una gran orquestra d'un petit país, no? Jo crec que això, aquí potser des d'aquest punt de vista hem jugat en avantatge perquè la gent a vegades veu en Andorra com una cosa una mica, diguem, folklòrica, no? I que no s'imaginen que hi pugui haver una orquestra. Jo crec que es pot dir que a Andorra hi ha una escola de música important que també va néixer fa més de 30 anys i un festival de música que fa també més de 30 anys i que aquests dos elements sempre m'agrada dir que han sigut dos elements que han transformat el model cultural i han transformat el teixit cultural i musical, sobretot d'Andorra, no? Petits, va néixer l'Onca Bàsic, que eren projectes que sorgien dels propis músics de l'orquestra i que va fer que, tot i ser Andorra un país petit, bueno, l'orquestra doncs, podia tocar a l'auditori, però esclar, és una orquestra de 15 o 20 músics, hi ha llocs que no hi pot anar a tocar. Per exemple, a Andorra hi ha museus, hi ha, com saps, les esglésies romàniques, hi ha molts espais que pertanyen al patrimoni també del país i que una orquestra no hi cap, no? Llavors això ens va fer molt visibles perquè vam poder anar en col·laboració amb el patrimoni i amb d'altres entitats a fer-nos visibles en d'altres indrets del país i tenir, al contrari, tenir encara més activitat de la que teníem. Cicles de concerts, potser on es pot encara millorar, i que això seria, diguem, a favor d'aquests joves que estan estudiant, és que bé, tenim orquestres, tenim auditoris, tenim conservatoris i tenim grans cicles de concerts, però potser el que falla, i que seria molt important trobar la solució, i això és un tema, diguem, de compromís polític i de posar-hi els mitjans, és que les plataformes, els espais on aquests joves professionals que surten llicenciats puguin, diguem, anar a tocar, puguin... Ben bé la història de Pau Casals, perquè al final és a través del pare, no és Sí, directament vosaltres. no, bueno, diguem, el pare, es van conèixer amb Pau Casals a l'exili, el meu pare era exiliat republicà, es van conèixer a l'exili i es van fer molt amics, van establir una relació. I el meu pare, no diria no diria pas que era el seu secretari, però sí que li organitzava els concerts, que quan Casals va deixar de fer concerts, perquè ell no va acceptar pues, que els aliats no alliberessin Espanya del règim de Franco, organitzaven concerts pels exiliats espanyols que estaven a França, organitzaven concerts benèfics, i el meu pare era el que s'ocupava d'això i va mantenir durant molts anys una relació extraordinària amb Pau Casals. Què significa per a tu l'any passat en un doble aniversari tan important, no? Bueno, va ser, és clar, va ser un viatge en el temps, perquè amb el trio, com vam decidir amb el Lluís en aquesta celebració, hi van haver diversos aspectes, un van fer un encàrrec perquè coincidia amb els 25 anys de l'Onca i l'Onca van fer un encàrrec amb el Salvador Brotons d'un doble concert, que vam tocar amb l'Onca i amb la Gia Orquestra, amb una coproducció, el vam fer a Andorra, l'hem fet a Girona, el vam fer a França. Això va estar bé, però llavors quan vam decidir fer un revival del trio de Barcelona, que va ser una també de les nostres vivències durant 13 o 14 anys.